Hola, què tal estan? Benvinguts una setmana més a l'entrevista del grup en Ràdio Gandia. Avui hem convocat a esta cita amb l'actualitat al regidor de Turisme de l'Ajuntament de Gandia, Vicent Mascarell, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Gràcies per estar amb nosaltres una vegada més. El motiu és evident, estem ja en el mes de maig, ja comença a fer calor, l'estiu el tenim a l'altre costat i la participació de Gandia en nous events relacionats amb el turisme és també més que imminent. Com afronta, Vicent, Gandia la nova temporada turística en tot el context de la pandèmia que hem patit des de fa més d'un any? Pues amb molta esperança, il·lusió i moltes ganes. No? Si sempre el mes de maig és el punt en el qual ja s'obri la temporada turística en si, este any es donen una sèrie de circumstàncies que fa que siga emblemàtic. Se suma a que obrim, arriba el bon temps, se li suma això a que hem acabat l'estat d'alarma, amb la qual cosa la mobilitat ja es permet a tota Espanya, i se li suma pues, que Fitur, la nostra fira per excel·lència, la Fira de Madrid, en la qual Gandia sempre deposita moltes esperances, paradògicament és en el mes de maig, no? Quan tradicionalment és en el mes de gener. Vull dir, n'hi ha una sèrie de circumstàncies que fa que anem a tope i en l'esperança i la convicció de que pot ser una molt bona temporada turística. També en l'alegria, per dir-ho d'alguna manera, de que la comunitat valenciana i en concret la comarca de la Safor i Gandia en particular tenim una incidència acumulada per la qüestió de la pandèmia baixa, no? Baixíssima. Sí, sens dubte això és un factor afegit, és un valor a Gandia, a la comunitat valenciana com a destí turístic, que hem fet les coses bé, que s'estan complint les normes i que això també dona confiança que tots aquells que ens visiten estiguin convençuts que si venen a Gandia, si venen a la comunitat valenciana, van a veure un espai segur, no? Baix la premissa de platja segura aspirem a seduir a tots aquells que any rere any confien en Gandia com per a passar les seues vacances. L'any passat, en la primera part de la pandèmia, quan es van obrir les platges, es van aplicar una sèrie de mesures de seguretat. Seran igual, paregudes, diferents, les que s'apliquen, les que s'exigixen des de l'Ajuntament de Gandia? Nosaltres ja hem obert la platja. Vam ser de les primeres platges de la comunitat valenciana que vam obrir a principis del mes de març. Vam pensar que haurien d'obrir en les condicions de seguretat d'anys anteriors, que al final són recomanacions que perquè no poden quedar-se de per sempre. Gandia, afortunadament, té unes circumstàncies, una platja enorme, més de 200.000 metres quadrats d'arena, no tenim problemes d'espai, i hem adaptat la mateixa per a que tots aquells que vulguin vindre ho facin en criteris de seguretat i, sobretot, creguem en l'autocontrol, no? Que siguin en l'autoresponsabilitat de cadascú. En aquest sentit, anem a mantenir els paràmetres de l'estiu passat, itineraris separats, anem a mantenir també i posar a l'abast de tots el famós kit de platja, no? Com un recurs més, no? No obligatori, no volem reparcel·lar la platja, pensem que no és necessari, a més, pues, bueno, n'hi ha espai més que suficient, i això sí, amb una presència policial permanent, que estàvem fent-la des del mes de març, i vigilants i informadors que ajudaran d'alguna forma a que se complisquen les normes. Però sobretot confiem en que la gent actue en la mateixa responsabilitat que l'estiu passat. Sí, justament la Generalitat Valenciana, a través de la Conselleria de Sanitat crec que d'una recomanació oberta del propi president de la Generalitat a alcaldes i alcaldesses de municipis turístics de la comunitat, ha instat justament, sobretot, a vigilar este primer cap de setmana en qüestió de seguretat. S'ha acabat l'estat d'alarma i, bueno, ja hem vist imatges en altres comunitats que no ens agradaria veure ni gens ni miqueta així a Gandia. Efectivament. Jo penso que ara este cap de setmana podria ser és un punt d'inflexió, s'ha obert el tancament perimetral, pot vindre ja gent del centre d'Espanya, no? Que són els nostres visitants tradicionals en l'època d'estiu, i això ens obliga a tindre un sobreesforç, una vigilància, encara que jo vull destacar que des del mes de març, el cap de setmana sobretot, tenim vigilància policial, tenim vigilància de serveis de Creu Roja, i a partir del mes de juny anem a tindre una vigilància Covid extraordinària. No? En qualsevol cas, efectivament, anem a atendre les recomanacions que fa el president de la Generalitat i reforçarem este servei per a este i propers cap de setmana. Parlem de novetats d'aquest estiu. Gandia presenta una nova infraestructura hotelera important, necessària també per a Gandia, per a la ciutat i per a la platja.
Sí, els hotels, la iniciativa privada s'ha convertit en el gran revulsiu i allò que ens fa realment desestacionalitzar. Se desestacionalitza a partir d'una oferta permanent i els hotels són els que han garantit en els últims anys que la platja estigui més oberta. Per això ens dona tanta satisfacció que hagin sigut l'única platja, jo diria, del Mediterrani que en plena pandèmia ha obert un hotel de 4 estrelles superior. Jo vull agrair a Senator, a Cadena Senator, una cadena nacional de primer ordre, la seva aposta. Anem a tindre més de 200 habitacions, o sigui, més de 400 places hoteleres que ens van a permetre competir en estiu i sobretot al llarg de tot l'any. És una magnífica idea. Anem en major i millor oferta hotelera i això jo penso que és un reconeixement i una confiança en el destí. I també des de l'esfera pública moltes vegades no podem canviar les coses, però podem fer que la iniciativa privada les canvi i en això estem. Estava previst durant aquestes últimes setmanes fer la selecció de personal. Sap com va la cosa? Ja s'ha fet. De fet, ja s'ha acabat, no? Ja s'ha acabat. De fet, pues, estic en disposició. Ahir mateix estava parlant amb la directora i me dia, diu, vamos a abrir este viernes. O sea, este divendres, dia 14 de maig, obri Senator, és una magnífica notícia. S'ha fet la selecció de personal que han tingut milers i milers de currículums, però vull destacar també que esta indústria, perquè un hotel és una xicoteta indústria, no? Una indústria que dona felicitat a la gent, no? I ens fa la vida més còmoda, generarà quasi 100 llocs de treball de distinta tipologia, de direcció, de cambrers, de neteja, de manteniment, i això és la necessitat. Per això tenim l'empenyo, que dirien en castellà, a que s'instal·len hotels, iniciatives privades. En breu, demà mateix, visitarem un càmping també, que és una altra indústria turística de primer ordre, un càmping que s'ubicarà en l'interior, en Marxuquera, que també genera llocs de treball, que millora la nostra oferta i que la desestionalitza. I això serà una realitat aquest estiu. Aquest estiu anem a tindre dues infraestructures hoteleres noves a Gandia, una de turisme d'interior i una de platja, i això és una magnífica, magnífica notícia. Un càmping que estarà ubicat a Marxuquera i, segons la meva informació, tindrà capacitat per a 400 persones. Sí, efectivament. És un càmping en el qual es mescla caravanes, mescla també casetes i també les pròpies parcel·les, i està molt vinculat a lo que és la natura, vinculat a els esports d'escalada, i que ajudarà a potenciar pues, tot el turisme d'interior tan desconegut, no? Perquè Gandia és alguna cosa més de platja. Per això tenim que aprofitar les oportunitats que ens dona la natura, la cultura i, òbviament, la nostra magnífica platja. El Departament de Turisme de l'Ajuntament de Gandia està apostant en els últims anys sobretot per una paraula que intenta aplicar a totes les qüestions relacionades amb l'oferta turística, com és la sostenibilitat. Ho hem vist justament en aquesta planificació del que serà els futurs xiringuitos de la platja, i sembla que també n'hi ha més línies de treball. Sí, jo sol dir una frase feta, que el turisme o serà sostenible o no serà. Anem a un món globalitzat, molt competitiu, on cada vegada se demana més excel·lència i, sense dubte, estem més conscienciats davant la necessitat de cuidar el nostre entorn. I les platges són espais naturals que tenim que protegir, salvaguardar i posar en valor. En aquest sentit, hem apostat per el Pla de Sostenibilitat Turística, que ens han reconegut amb una important ajuda econòmica de 3 milions d'euros, però que hem d'incorporar no sols en el quefer diari dels usuaris, sinó en l'espai públic i en l'espai privat, d'incorporar la sostenibilitat entesa en un sentit ampli, que és cuidar l'entorn, però també fer-lo més saludable. D'ahí la necessitat d'anar eliminant fums. Eliminarem este any el tabac de la platja nord, l'any passat ho vam fer de la platja sud. També anaríem incorporant on la primera línia estiga salvaguardada, quan menys cotxes millors, i que la mobilitat preferentment sigui una mobilitat menys contaminant. Són variables que hem d'anar incorporant també en mètodes de gestió diferenciada. El plàstic deu de deixar d'existir en les nostres platges, i això hem de fer-ho de forma progressiva. Tenim un compromís social, jo penso que un compromís de present i sobretot de futur, i anar incorporant la innovació. La innovació és un element clau en la nostra proposta turística, i ahí penso que ens queda molta feina per fer.
Tornarà, per tant, les restriccions de tràfic per primera línia de la platja, la coneguda com a morada, aquest estiu? Sí, efectivament, heu vist que hem aprofitat la conjuntura per a també guanyar espai, no? per al ciutadà, també per a iniciativa privada, no? que treballi més i millor i en situacions de garantia. I hem aprofitat també per a renovar el passeig marítim en el seu primer tram, no? que hem invertit 1 milió d'euros per a fer-lo millor, més agradable. I pense que ho guanyem. Evidentment, anem a veure com evolucionen els propers anys, però este any les circumstàncies porten i la demanda porta que és millor que la primera línia se puga passejar, que puguen efectivament ser utilitzada per els veïns o les persones que ho necessiten, però que preferentment estiga dedicada per a disfrutar, perquè ho disfruten la gent, una oportunitat dels negocis que tan mal ho estan patint, per això l'hostaleria és un eix fonamental, no? que estem treballant conjuntament, perquè el turisme sense hostaleria no és turisme, no existiria sense una oferta privada que ens complemente, perquè és tan important tindre una platja en condicions com tindre un servei de taula de qualitat. Crec que la Junta de Govern de l'Ajuntament de Gandia va inclús aprovar una sèrie d'ajudes importants per a l'oci nocturn, per a l'hostaleria en conjunt. Sí, el sector de l'oci, sense dubte, ha sigut el més matxacat, donades les circumstàncies, el que més ha patit i el que més ajuda necessita. No? Jo sóc un fer partidari de les restriccions, però tenen que vindre acompanyades de recursos econòmics. No li podem dir a un empresari, a una persona que té un bar, vostè tanca, si no va acompanyada d'ajudes que palien, no? perquè al cap de la fi està fent un esforç individual que ens beneficia a tots i ha de ser compensat. En aquest sentit, l'oci tenia una assignatura pendent, hem tret una ajuda ahir mateix en la Junta de Govern de 100.000 euros per al sector, sobretot de pubs i discoteques. Som conscients que són ajudes paliatives, que no solucionen els problemes, però venen també a reconèixer el mal que se li ha fet a aquest sector. El Partit Popular va anunciar fa uns dies una reunió amb representants de l'oci nocturn. Tirava encara un poc al govern de la ciutat de que no es reunira amb ells per a parlar, per a saber si recolzen les seues reivindicacions d'horaris, d'aforament, etc. Bueno, quan el senyor Víctor Soler i el PP va, jo ja he anat i he tornat, o sea, i el govern ha tornat. Jo vull destacar que almenys que jo recorde, ens hem reunit 3 o 4 vegades amb el sector de l'oci, una d'ells en el Saló de Plenaris de l'Ajuntament, amb la mateixa alcaldessa de Gandia, aquest estiu, i jo almenys hauré tingut 2 o 3 reunions, no? L'última farà 15 dies, a banda de que avui en dia, com bé saps, Modesto, les reunions sí. poden ser virtuals i el WhatsApp ens obliga, és una reunió permanent, vull dir, i sense anar més lluny del responsable portaveu, tinc un missatge d'este diumenge preguntant-me si, evidentment, perquè estàvem preocupats, el dilluns anirà l'ajuda, dic sí, el dilluns mateixa, no? Ahir mateixa vam aprovar. Però dit això, pense que el diàleg deu de ser permanent i en aquestes circumstàncies encara més. Bé, parlem de futur. Vicent, què va vendre Gandia en l'edició que celebrarà en concret? Quines dates seran? Pues la setmana que ve, comencem el dimecres, de dimecres a dijous, n'hi haurà una part més professional i una part pues, més oberta al públic. No? Què anem a vendre? Bueno, Gandia anem com un destí previsible. Jo sempre dic que en aquestes circumstàncies tenim que vendre sobretot que som un destí previsible. La gent ens coneix la nostra platja, la nostra oferta. És la nostra fortalesa fonamental, no vendre la nostra platja, però ho fem en una imatge, el destí de sempre, però amb una imatge renovada. En aquests moments on tot és més virtual, més efímer, anem en una imatge renovada, en fotografia, on el vídeo té una presència bestial, no? i realment podran veure un anunci molt, molt atractiu. Ho fem també amb una renovada pàgina web, anem a canviar-la i la presentarem esta setmana, si no passa res. I això és la nostra fortalesa, no? com també de dir la innovació. Ara, i aprofitar també les oportunitats. I este any, efectivament, tenim una sèrie d'oportunitats que tenim que posar damunt la taula. No sols la iniciativa privada, amb l'hotel i el càmping, no? que sens dubte reforcen el nostre destí, sinó la figura d'Esborja en general i de Sant Francesc de Borja de forma particular, no? Ser destinats com a Borja, no? és una oportunitat i anem a aprofitar aquesta designació que ens fa l'Església i que es fa el Papa de
de any jubilar per a posar en valor esta família i especialment el nostre duc, el nostre patró, i això serà també un element diferencial que vindrà a complementar la nostra oferta. Imaginem també que les condicions de la fira seran molt diferents per al tema de la crisi sanitària. Sí, anem a una fira molt més professional. Quan diu no hi mal que por ben no venga, no? Fitur, pensa que algunes coses que careixia era l'excessiva, no sé, festivitat de l'event. En aquest cas jo penso que va guanyar en professionalitat, també en... No serà tan extraordinari o tan espectacular perquè desapareixen els estants a l'ús, serà tot molt més virtual, però també és una oportunitat per a reinventar-nos, no? Vull dir que no n'hi haurà paper, amb la qual cosa, pues, bueno, ajudem en la sostenibilitat, avancem en la innovació i probablement també aquesta ausència de ruïdo en una fira tan mediàtica també ens ajuda a treballar la professionalitat, no? Un major contacte en el sector professional. Pense que des d'aquest punt de vista també és una nova oportunitat. I també veurem la mesura de la competència, perquè clar, després d'un any i pico de pandèmia, tots s'hauran espavilat, igual que nosaltres. Sí, segur. Això, al final, les circumstàncies dures, el que provoca també pues, és que ens reinventem i que la competència siga més feroig. Jo soc conscient de que estem competint, aquest any estem competint front a Benidorm. Quan Benidorm abans no competien perquè tenien públics diferents. Benidorm treballava més el turisme internacional, nosaltres probablement tenim un turisme nacional més fiel. Ara Benidorm, davant les circumstàncies, ha començat a treballar el turisme nacional i tenim una competitivitat, no? Però això no és res a lo que mos ve. En els propers anys el turisme va produir, una vegada se normalitza, que se va normalitzar, el turisme va canviar i les competències ja no va ser Benidorm o Peníscola o València o Cullera, sinó les anem a tindre en el Magreb, les anem a tindre en el Senegal, les anem a tindre en la República Dominicana. En un món tan globalitzat les competències van a ser més global. D'ahir la necessitat de incorporar producte afegit que passa per qualitat, excel·lència, innovació i seguretat. Seguretat en un sentit ampli. I això no poden oferir ni tots els països ni totes les platges. Gandia és una platja segura en termes sanitaris i segura en termes generals. Vull dir, així no està fent a ningú, així cuidem a tots, així pràcticament la delinqüència és mínima i això també és un factor que tenim que posar en valor. Pues parlant de qualitat, parlant d'excel·lència, n'hi ha invents o iniciatives, vaig a dir millor, com el Cictet de Gandia, que era que es escut d'una manera impressionant, convertint-se en un dels més importants de tota la província, sinó per no parlar de la comunitat. I aquest creixement ha sigut impressionant en més de 20 poblacions que s'han afegit. Sí, i és una iniciativa al cap i a la fi privada. O sigui, és les ganes que té el sector de millorar, de renovar-se i d'intercanviar. Si té que és un sistema de qualitat que ve d'alguna forma a avaluar el negoci i que el negoci passi de ser un negoci de botiga tradicional a incorporar el valor turístic. I són més de 100, no sols han crescut en quantitat i qualitat, sinó a més s'han sumat molts municipis de la nostra comarca. I això estic especialment satisfet, no sols perquè tinguem més negocis, sinó perquè estem començant a treballar en xarxa. El destí Gandia no és un destí unipoblacional, nosaltres som algo més que Gandia, som comarca i sumar i complementar, pense que és una assignatura pendent. Tenim molt de treball en esta línia, estic molt content, pues, que ajuntaments com Tavernes, com Potries, com Xeraco, bueno, pues, Miramar, Berreguard, El Real, cada un, o Bars, no?, que tradicionalment ja confiava en nosaltres, incorporen també la seva xicoteta oferta, perquè turisme, per què no? Uno pot dormir en Gandia, però pot passar i anar-se'n a esmorzar a Villalonga, i això també és una experiència turística, o anar-se'n a passejar per la ruta de l'aigua de Potries. Vull dir, la nostra oferta és una oferta que ha de vendre's com a comarca i en este sentit penso que hem millorat moltíssim. Doncs bé, Vicent, no ens queda més temps, només desitjar-li
que Gandia complisca tots els objectius en Fitur i de cara als pròxims mesos. Oportunitat tindrem de parlar, sense dubte, i la més gran de les sorts, evidentment, per a aquesta campanya, menys rara que la de l'any passat, però encara en les circumstàncies que tots coneguem de la pandèmia. Pues moltes gràcies a vosaltres, a esta casa, per l'oportunitat que ens dona de parlar de Gandia, de parlar bé, perquè en aquests moments, malgrat que sempre hi ha coses que millorar, tenim que intentar parlar lo millor possible de Gandia com a destí turístic, de les nostres fortaleses, i ahir anem a trobar-nos. Clar que sí, gràcies. Vicent Mascarell, regidor de Turisme de l'Ajuntament de Gandia, i a vostès els diguem adeu, els esperem en una pròxima ocasió, així, a l'entrevista.